Hola a tothom. Bé, una de les coses que volia fer fa temps és fer més vídeos en català, registrar més vídeos i pujar-los a internet, pujar-los al YouTube, perquè d'aquesta manera les persones que els agradi aprendre català tinguin una miqueta més de material per treballar-hi. Avui m'agradaria comentar algunes de les frases fetes que podem trobar en el català. Algunes són molt més catalanes que altres, però més o menys totes es poden utilitzar. Per exemple, deixar la cara com un mapa. Deixar la cara com un mapa. Vol dir apallissar, vol dir pagar algú. Per exemple, si una persona diu com me n'assabenti, com sàpiga, o algú m'expliqui, és a dir, assabentar-se vol dir donar-se compte d'alguna cosa. Com me n'assabenti que en Joan m'ha enganyat, li deixaré la cara com un mapa. Sí? És fàcil d'entendre. Una altra, també és curiosa, és anar de cul. Anar de cul. Anar de cul, per exemple, quan nosaltres caminem cap enrere, podríem dir que anem primer al cul, la part anatòmica del cul va primer, no? Doncs, literalment seria això, el que passa, que el que vol dir realment és que estàs molt enfeinat, tens moltes coses per fer i possiblement no tinguis prou temps. Per exemple, què tal, Cristina? Com va la feina? Ui, no t'ho pots imaginar, tinc tanta feina que vaig de cul. No dono a l'abast. Anar de cul. Una altra que podríem comentar també seria, per exemple, tenir la mà trencada. Tenir la mà trencada. Què vol dir tenir la mà trencada? Literalment vol dir agafar la mà, bueno, agafar-la no, tenir la mà i els ossos trencats. No? Però el que vol dir realment és ser un expert en alguna cosa, en quelcom. Per exemple, i ser expert no té per què ser... No ha de ser, perdó, ho he dit malament, no ha de ser quelcom formal, quelcom científic o tecnològic, qualsevol cosa. Ser un expert des d'un punt de vista que saps molt d'alguna cosa, per exemple. Saps cuinar? Dic, sí. I sé cuinar tant que tinc la mà trencada, no? O, per exemple, en qüestió d'arreglar el cotxe, mecànicament, i té la mà trencada. En Joan o la Cristina o qui sigui, no? En Quim, i té la mà trencada. Vol dir que és un expert que en sap molt d'allò. Fregar-se les mans. Fregar-se les mans vol dir com fer això, no? Fer una cosa així. Vol dir que estàs satisfet o estàs molt content per una cosa. Sí? O de vegades pot ser que estiguis molt expectant per una cosa i ja saps que ho aconseguiràs si estàs així, no? Fregar-se les mans. Mostrar-se satisfet, no? Lligat. Estar lligat de peus i mans. Què vol dir estar lligat de peus i mans? Vol dir que no pots fer res. Lligat de peus i mans és que tu agafen una corda, això parlo literalment, agafen una corda, lliguem els peus i agafem les mans i també les lliguem. Llavors, com que estàs lligat de peus i mans, no pots fer res. Si ho diem des d'un punt de vista més ja d'un ús quotidià, doncs, per exemple, anem a posar un exemple, a veure, t'han posat una multa de trànsit i no hi estàs d'acord. Llavors et diu un amic, per què no recorres, per què no intentes que et treguin la multa? I diu, no puc, estic lligat de peus i mans, perquè aquesta multa l'he de pagar i no hi ha
cap manera de poder recuperar els diners ni de demostrar que jo no mereixo una multa, estic lligat de peus i mans. No sé si s'acaba d'entendre, o potser si estàs en un treball, en una feina, a mi el cap et diu que has de fer una cosa i com que és el cap, doncs estàs lligat de peus i mans i has de fer el que et manin, no? No pots fer res més que el que et manin, a no ser, esclar, que t'exposis a que et quedis sense feina. Aviam, un altre és, per exemple, tenir les mans netes. Tenir les mans netes, no? Les mans les tens totalment netes. Què vol dir això? Doncs ser innocent, no haver fet res. D'acord? Ser honest, moltes vegades també es diu. Tenir les mans netes és ser honest. Sí? Per exemple, això a la política a vegades s'utilitza, no? Tenir les mans netes a la política vol dir ser un polític que no és corrupte, que és honest, etc. És tenir-hi les mans netes. Fins i tot aquesta frase, aquesta expressió va ser utilitzada per un partit polític aquí a Catalunya. Eslògan, no sé si es pot dir en català, la frase que posaven era mans netes. Com per dient que els altres sí que tenen les mans brutes i sí que són corruptes, però nosaltres no. I ja per últim, una que m'agrada molt, que és bufar i fer ampolles. Bufar i fer ampolles, doncs és com si bufessis i fessis, saps? Clar, literalment això no té, no té gaire, no et dona una pista del que vol dir, i en realitat el seu sentit vol dir que una cosa que tot funciona correctament, tot funciona com ha de funcionar, com tu vols, o també quan una cosa és relativament senzilla, és fàcil, no? Per exemple, o que la controles molt i que tot funciona com tu realment vols, no? Per exemple, anem a suposar, a veure, no sé, ve una persona a casa i resulta que et planteja un problema i tu li resols molt ràpid i et pregunten, què, com va anar ahir amb la persona que va venir, no? Diu, va ser bufar i fer ampolles. Vam resoldre el problema molt fàcil i molt ràpidament. I no sé, i fer un vídeo d'aquests tan engrescadors i parlant en català també és bufar i fer ampolles, perquè és fàcil i també és bastant gratificant. Espero que us hagi agradat i, no sé, un altre dia en faré alguns més, d'acord? En català. Fins aviat i que passeu un bon dia.